Hola, bon dia, em dic Cristina, soc treballadora de Masella, soc conductora de telecadires desembragables i ara us explicaré una mica de què tracta la meva feina. Ens fa que treballo com a conductora a telecadires a Masella des de l'any passat. L'any passat vaig començar cobrint alguna baixa i això, i fent algunes substitucions fins a aquest any, que un cop vam obrir tota l'estació, tots els remontes, vaig passar a fer les substitucions dels retorns com a fixa. Hi ha hagut alguns canvis per això i ara estic fent les substitucions de conductors. Abans de començar a obrir al públic, sí que hem de fer les revisions diàries pertanyents a les instal·lacions. Tant el de dalt com el de baix hem de mirar pneumàtics, corretges, que no hi hagi potser cap fuga així important. El de baix, doncs, encendre el tèrmic, que vagi bé per poder obrir al públic. Després, tant a dalt com a baix, sobretot més a baix, adaptar ja la instal·lació al públic, ficant les cues, els horaris, les balises d'assenyalament, que la traça estigui bé per pujar. I les revisions també, no he dit, van amb el suport de manteniment. Si qualsevol cosa que hi ha, qualsevol anomalia, nosaltres parlem amb manteniment, llavors manteniment ve a veure-ho. Abans d'obrir, això, el manteniment passa per la línia, va passant per totes les pilones, ho va mirant tot, llavors ja quan arriba el de tot és quan hem dit tot bé, i llavors nosaltres ja podem estar preparats per obrir al públic. Doncs ahir aquí al Jumbo vam treure cadires per si fèiem el temps i això. Llavors ara el que estem fent de bon matí és esperar que arribi el buit on vam treure les cadires, que el vam enviar cap a dalt. Llavors ara ha de tornar a baixar aquest buit, pararem aquí i obrirem el garatge i començarem a ficar les cadires. Per exemple, avui tenim una mica de vent. Podem anar comprovant perquè aquí ens diu la direcció del vent en metres segons. Després aquí tenim la gràfica, també podem anar veient. A l'obrir hem vist que ha fet una punta de 20. Llavors amb això sí que hem d'estar al tanto, sobretot el de dalt. És el que ens va dient si el vent bufa de cantó, llavors la cadira es balanceja molt. En el cas que bufés molt, primer salta una alarma, quan comencen a haver-hi ratxes repetides, nosaltres ja avisem a manteniment. Una tasca important a l'hora d'obrir al públic la instal·lació és vigilar la traça. És important que la traça faci una distància entre la cadira i el terra d'uns 46 centímetres. Sobretot que tinguem en compte que pugui baixar un reposapeus baixat, que la cadira passi sense quedar-se enganxada al terra. Doncs no sempre treballo en el mateix remuntador, jo justament faig les substitucions de les festes setmanals dels companys. Llavors cada dia estic en un remuntador diferent. Un client pugui patinar i se li caigui un esquí, hi ha algun accidentat i hem de passar el codi a control, que que et porten algun objecte perdut, hi ha algun nen perdut. Que tenia una gran incidència al retorn del jet, que va haver-hi un home que li va agafar un infart a la cadira. Llavors vam haver de ficar tot el protocol en marxa, passar el codi, vam començar a fer l'RCP, va venir el píster amb el DEA, van venir els metges i els metges es van encarregar de tot, per sort tot va sortir bé i l'home se'n va anar amb helicòpter. La principal diferència del que ha de fer el de dalt i el de baix és que el de baix sí que s'ha de preocupar més de que el client puja bé a la cadira, se senta bé i arribarà bé. En canvi el de dalt s'ha de preocupar de com baixa el client, que no caigui, que la traça també estigui bé. Una altra cosa també important, que és com a baix és on està el motor d'emergència, és el conductor qui se n'ha d'encarregar. Però el de dalt sí que en els dies de mal temps, com hem dit abans, sí que és el que ha d'estar més al tanto de què fa el vent, com li afecta la cadira. Doncs el que més m'agrada d'aquesta feina ho tinc claríssim i és estar a la muntanya, és l'aire lliure. I el que menys m'agrada, potser és el que més m'ha fet pensar, però potser és haver de donar algun toc d'atenció al client perquè han passat dos per una porta o es colen per sota la red, o inclús quan veus que potser hi ha algun conflicte entre ells, això al final vols que el client passi per aquí i se'n vagi content.